Joven David González Pedraza y estudié en el Col·legi Mare Petra i he triat el llibre Salvem la ballena de Jerónimo Stilton. Quan vaig trobar Patty em vaig agenollar davant seu per recitar-li la poesia amb la rosa a la pota, però en vaig començar a trabucar, és tendra com el carbó, els burros es mengen els xurros, vull dir que si vols al jardí, així no em faràs patir. Ai, no volia dir que si estimes el gat, diu Mowiat. Vaig intentar llegir la poesia que m'havia apuntat a la pota, però estava tota suada i la tinta s'havia mig esborrat. Vaig xisclar, només recordo que estic desesperat. Em diuen Ximel Martí López. Estic a l'escola Mare Petra. He trobat el llibre de Futbolíssims de Robert Sergi. Hem travessat la comarca a tota velocitat. La màquina xiula en passar per una estació en els adults. El interior va només uns quants paisatges dirigint tranquil·lament. Mira per la finestra i observa el paisatge despreocupat. Al so sents un soroll que ve del passadís. Sembla un crit. No, són molt crit. Un senyor molt gras es tomba als ulls per veure què passa. Una dona amb els cabells blancs i un collar molt vistós. També aixeca la vista en curiositat. Els crits s'acoten cada vegada més les sopetes per el passadís. Del vagó apareixen 5 marecs vestits de futbolistes que corren darrere d'una pilota. Em diuen Kevin Alonso González i estudie en el Col·legi Mare Petra i he triat el llibre de les aventures de Tom Sawyer de Mark Twain. Estimats amics, rosegadors, heu de saber que la meva passió per la literatura va començar fa molt de temps, quan encara era petit. Em passava hores i hores llegint novel·les boníssimes que em feien viure aventures fantàstiques i conèixer llocs llunyans i misteriosos. És ben veritat que llegir dona ales a la imaginació. És per això que he pensat regalar-vos a vosaltres les mateixes emocions que jo vaig sentir fa anys, explicant-vos les obres mestres de la literatura juvenil. A les ribes del Mississippi, en Tom Sawyer no perd l'ocasió de fer bromes i jugar amb els amics. Fa veure que és un pirata, recorre el riu amb una barcassa i fins i tot descobrix amb el seu inseparable Huckleberry Finn un tresor amagat. En resum, al tranquil poblet de Sant Petersburg, l'avorriment està prohibit i la diversió assegurada. Digo Samuel Jiménez, estudia en el Col·legi Mare Petra. He triat el llibre Marina ja no té por, de María Dolors Pellicer. Marina havia nascut en una família de persones valentes que no tenien por de res, i ella mateixa tampoc. N'havia tingut fins que se li va aparèixer en un i li va fer descobrir la por. Des d'aquell dia tenia por de les caixes obertes
de les portes tancades, del fum de la cafetera, dels cordons de sabates, de les ombres de la foscor, dels troncs de soroll, del vent. Tenia por de tot. I 3. Em diu Darek Quimre Calasa. Estudié en el Col·legi Madre Petra i he triat el llibre Ricard i el dinosauri Rox de Vicente de Muñoz. Ricard y la madre nadaban y chipollejaban el río. Era un río tranquil y poco de ellos. Transparents, el pare anava amunt i avall per la vora fent fotos i al pare li agradava fotografiar o tot. Quan Ricard li tirava aigua amb les mans, la mare cridava com si estuviera molt espantada. Auxili, auxili! I reia a través dels esguitons. De sobte li ensenyava les dents i posava cara feroç. Quan veia aquella cara, Ricard fugia nedant amb totes les forces. La mare feia veure que li costava atrapar-lo. Auxili, auxili! Cridava Ricard, en comptes de menjar-se a mansos. La mare se menjava a besos. El pare era tan fredoli que no es banyava ni al mar ni al riu. A hivern anava per a casa embolicant amb una manta i omplia la banyera amb aigua molt calenta.